Som al recinte de taula de Torralba d'en Salort, excavat entre 1976 i 1983 pel professor Manuel Fernández Miranda i William Waldron. Es tracta d'un dels recintes de taula millor conservats de Menorca, amb la taula més alta que arriba fins als 5 metres d'alçada. L'any 1979, en el marc de les excavacions d'aquest recinte de taula, es va localitzar a la zona d'aquí darrere aquest petit altaret i en terra, just en el seu costat, se van trobar un conjunt d'objectes entre els que destaquen un petit breuet fet en bronze d'uns 15 centímetres que és produït per la cultura local i que és una de les peces més representatives de la cultura talaiòtica. El breuet de Torralba és una de les peces més emblemàtiques de la prehistòria menorquina i el tenim aquí en el Museu de Menorca. És una peça feta en bronze i data dels segles IV-III abans de Crist. És una peça que està molt ben conservada, com veiem en la pàtina, però també que ens mostra tota una sèrie de detalls molt ben treballats damunt subjecte, com per exemple la part del cap, on veiem les incisions treballades dels ulls, també dels cabells o fins i tot del morro. És una peça que, a més, fixeu-vos en les 4 potes, està pensada per anar damunt d'un altar i davall d'aquestes 4 potes presenta uns pivotets que farien d'anclatge per anar damunt aquesta peça. I, finalment, com a curiositat, tenim que és una peça que presenta un defecte de fàbrica. Presenta una esquerda que comença del coll fins a l'anca i que, a més, presenta una plaqueta producte d'una reparació posterior. El breuet de Torralba ens assenyala que es retia culte en els bous en els santuaris de taula. Aquest fet també es constata en tombes, espais funeraris, en els quals es documenten banyes i elements relacionats amb els bous, que ens assenyalen la importància religiosa i també econòmica que va tenir aquest animal cap al final de la prehistòria de Menorca.